Bueno, l'Elche és un equip que està fet per intentar pujar de categoria. És un equip que amb jugadors que molts van estar l'any passat a Jumilla, que ara està a primera divisió, un equip molt competitiu, molt ben treballat a nivell defensiu, pressiona molt bé la pilota, a nivell ofensiu té 3 o 4 jugadors que desequilibren molt bé. Bueno, però nosaltres jo crec que hem de recuperar la línia de tornar a guanyar el Sergio Manzano, de generar ocasions, de pressionar a dalt, de tenir ambició perquè el Sergio Manzano segueixi sent un fortín, tot i l'última ensopegada. I aquesta ha de ser la mentalitat, no? Vull dir, ens venen 3 partits, els 3 partits tots els juguem a casa, aquest dia al Pozo, i hem de tornar a competir bé i competir per intentar il·lusionar la gent.